Fins ara, els estudiants del Vallès Oriental, que volien cursar el batxillerat artístic, s'havien de dirigir cap a Granollers, a l'IES Bellera. Amb aquesta oferta, molts d'ells quedaven fora perquè les places eren limitades. És per això que el taller Ginebró de Cardedeu ha ampliat la seva formació oferint les 5 branques de batxillerat assegurant-se un mínim d'alumnes interessats. El Ginebró ha buscat una especialitat distintiva per destacar-se i equilibrar la demanda. Concretament, centrarà els seus esforços i el seu interès en el món del disseny gràfic i publicitari. Doncs, en principi, les nostres sortides més preferencials serien a l'aspecte de dissenyador gràfic i de tot el món de la publicitat, però això no treu que també tota la gent pugui anar a tot el que serien els aspectes de belles arts, perquè la sortida és la mateixa per tothom, però el que sí que volem fer des de la nostra perspectiva de treball aquí en els 2 anys de batxillerat és donar més seguretat a la gent que vol fer disseny, perquè és també on incorporarem més visites, més sortides i agafar aquesta tendència de l'ofici. Aquest batxillerat, entre d'altres assignatures incloses en el currículum, oferirà història de l'art, cultura audiovisual o dibuix tècnic.